Jo recordo ara, si parlem dels llibres de falla, no? Que és un poc el tema primordial ara, pel qual estem així. Jo recordo que entrava a casa, i pues, igual que entraven les banderetes, entraven les senyeres, el blau i tal, no? En la ciutat, i feien la replega, i no sé si quan la replega o quan allà entraven més d'una vegada en casa, i la gent ho anava dient, la gent participava, realment era un moment on el veïnat amollava, perquè era pa la seva festa, no? I posava la bandera i era tot molt boniquet. I els llibrets jo recordo que llegia i estaven allà, els dibuixets de la falla, l'aplicació de la falla, quatre versos, les comissions falleres com ara, però eren uns paperets que entraven en totes les cases, realment, no eren només per a les falles, almenys el que jo vaig conèixer allà, era la falla del carrer Lluís Olià, Granada i Mariola. Bé, evidentment això ha canviat. Quan avui en dia això que fa la falla Corea i altres falles, jo no estic excessivament vinculat al món faller, ara li he dedicat un temps molt a gust i col·labore sempre que se'm demana, però clar, vosaltres esteu fent unes obres d'art realment, però és que les falles tenen aquesta gràcia, és que són art i és un art efímer i en aquest sentit som un despropòsit, perquè tirem una mascleta i això ho vivim, veiem la música d'això i veiem la bellesa de tot aquest esforç. En el cas de Gandia, doncs la meva col·laboració abans de l'any passat amb el Sexduits ja havia estat alguna vegada amb alguna col·laboració literària, creativa. L'any passat, quan se'm proposa fer-me càrrec on arribes, vull limitar-ho a un apartat i veig una ocasió molt bonica de... per a mi, allò important sempre és connectar, i ser fora. Pròpiament inclús fora de Gandia i fora de la Safor. I aleshores, precisament perquè se'm vau convidar a mi, o haureu convidat a un altre, hauria estat una altra història, vaig pensar que vinga, anem a vincular escriptors molt diversos, distintes tendències, nivells, edat, gustos literaris, estils, poesia, narrativa, fem allà a veure què és i vinculem-ho amb una falla concreta que s'ho mereix molt, com la falla Corea, per la seva tradició. I l'únic preocupació és que era bé, no? Després les col·laboracions fotogràfiques foren extraordinàries, amb l'ajuda de la comissió i del Javier Alborg i tot l'equip, i a partir d'ahir ha tingut una història particular. Fet això, xerrant, conforme l'any passat el delegat del llibret, me lliurava l'exemplar de ja ho tenim, després d'un any de treball intens, com és el propi de les falles, al qual em vaig fer càrrec d'entrada, per tant, en canvi em vaig dir, hòstia, quant de temps hem perdut. O dedicat a això. Li vaig dir, ei, prou, res més, jo si vostè tenia idees, fent coses, però ei, Lluís, l'any que ve què podem fer? No, l'any que ve què faràs? Què faràs? Ja t'apanyaràs. No, però dic, però em trobaràs, vull dir, te puc donar alguna ajuda, dic, no em demanes ja noms ni històries, perquè sempre és un compromís, dir-li un sí o uns no, i especialment quan fas coses tan xules, no? La gent sempre està en molt bona predisposició, sempre tot és altruista, i ja li vaig suggerir, però conforme així, no? Una idea que és la que enguany, d'alguna manera, i igual Reis també, doncs ha tingut, forma part del llibret, que es diu la part de falles literàries, i la idea que jo li vaig suggerir així corrents era dir, mira, igual que enguany ho hem fet a nivell més literari, d'escriptors, anem a donar-li ara, per què no, un protagonisme, anem a vincular d'alguna manera cap a la falla Corea els il·lustradors, gent d'art i ahir, bueno, la gent que fa els ninots, la gent que fa les falles, la gent que fa esbossets, no? Intentar agafar il·lustracions i a partir d'ahir fer un diàleg, no ho sé, és a dir, una mena també d'antologia d'això, i a veure si s'oferixen, no sé, com era consell, seria bonic, no? Sobretot perquè no es desvincularà mai massa del món de les falles. Doncs el món de les falles és tot un món enorme i un món fènix, no? Tots els anys, fent-se i cremant-se. En el meu cas, perquè no puc parlar al marge de mi, vull parlar de les coses que opine, a partir de les meves experiències, no puc parlar d'una altra cosa, si me convideu a parlar. Per a mi són fonamentals, són estructurals, són essencials, són per la meva pròpia biografia. Jo nasc a la ciutat de València, al barri de Montolivet, un barri molt particular, que creix sobre l'Horta. De fet, en els plànols de València, aquella del segle XIX,
de principi de segle, vull dir, quan hi havia el barri de Russafa apartat, hi havia Campanar apartat, i hi havia l'església de Montolivet, de la Mare de Déu de Montolivet, com una ermita enmig de l'horta. Allò després es fa barri, i això és el meu barri. En aquell moment hi havia tres falles, i per a mi la memòria d'allò és una memòria fonamental. Per què? Bueno, anem a ubicar-ho, jo crec que té un cert interès, no perquè siga la meva biografia, sinó perquè crec que en la meva altra gent s'hi pot trobar reflectida. No? Estem parlant dels 60, jo soc de l'any 61. Però l'any 65, més o menys en 4-5 anys, jo recordo xiquet jugant al carrer. I jugar al carrer era, pues això, eren ja finques de 6-7 plantes, i encara passaven les séquies per allà, els carrers estaven sense asfaltar, el tren que venia de Barcelona, o anava a Barcelona i que s'anava a Sevilla o en fora, passava per allà mateix, i per tant era un barri extremament popular. Primer hi havia dues falles, una de les quals, la de Sapadors, per exemple, era de la secció especial de València, avui dia ja no sé, ha perdut molta categoria, i eren tremendament populars. Quina era la meva memòria? Què significava per a mi falles en aquell moment, per exemple? Bueno, que si els xiquets pujàvem a les 10 a sopar, doncs en aquell moment, després de sopar, podien tornar a baixar al carrer. I els carrers estaven totalment il·luminats, tots els carrers, estic parlant de l'any del 65 al 69, i per tant era la possibilitat d'ampliar el teu àmbit de joc dos o tres carrers més enllà, al voltant de la falla, per exemple, et permetien. I això és una experiència d'entre els 9 i 10 anys, que jo crec que en els pobles i les ciutats més petites s'ha conservat, i que a València això s'ha perdut moltíssim. Era un moment on les falles eren del barri, és a dir, no que el barri era de les falles, dominat per les falles, avui dia ja comença a haver aquesta dicotomia o dualitat, no?, entre la gent que viu al marge de les falles, no, aleshores eren la festa del barri, i les comissions falleres eren els organitzadors de la festa del barri, senzillament, gent que s'implicava més activament organitzant. Experiència de les meves primeres experiències d'haver eixit i perdut, bueno, en compte de tal d'anècdota, bueno, està perquè sempre em fa gràcia, no? Un dia normal jo pensava que era el passar carrer, i jo sempre anava darrere, m'agradava la musiqueta i anar allà, bueno. I resulta que un dia, collons, se n'ixen del barri per primera vegada, i jo darrere, com a crio, i se'n van, i se'n van, i se'n van, i jo encara en coneixement d'anar a apartar-me d'aquella gent, resulta que era el dia de l'ofrena. Vale? I jo, pobret meu, pues vaig aparèixer per casa a les 8 de la nit, i com comprendreu, els pares m'havien buscat per tot arreu. Encara vaig tindre criteri de no separar-me i fer tota la via. Em va fotre perquè després els xiquets, alguns es duien en cotxe, jo era dels més menudets, claro, no tenia aquest coneixement, i jo caminant sempre darrere dels majors, darrere dels majors, vora rius, tornant de Montoliveta al Micalet. I encara hi havia un lloc que ja no podien passar, que era quan arribes ja a la plaça de la Mare de Déu, a la catedral, i allà jo encara li vaig preguntar a una senyora, que esto es per on ixen, no? I encara vaig, no sé per on, vaig pegar la volta, em va assenyalar, no sé com, pobre meu. I encara, quan vaig arribar a casa, imagineu-vos com vaig ser rebut. Primer te donen la benvinguda, saps? Vas collar, i després ja te pregunten a on has estat. Però bueno, són les primeres experiències d'eixir fora del barri sense voler-ho. O sigui, en plan, flautista de Melín, jo darrere, com una rateta dels falles. Molta estima. Aleshores, enguany, en les falles literàries, sabent que el tema era la llum, doncs vaig començar a pensar quina col·laboració farem, és l'única que puc parlar en aquests moments, ja dic que no he vist les altres encara. I bueno, vaig voler esperar a que m'enviàreu el dibuix, la il·lustració que em vau enviar, i em va impactar, era molt bonica, no? I aleshores aquells personatges, aquelles persones, no?, que sembla que estan fent, plantant la bandera aquella com el Iwo Jima, però jo vaig veure d'una altra manera, jo vaig veure com el xurro va, no?, com el joc, i aleshores vaig començar ja a calfar-me el cap a l'hora de fer un poema, entre aquells que estan fent un xurro va, no sé si estan fent un trio o un... o no sé com es diu, els que en fan quatre... On vull anar a parar? Bueno, en part ells. Volia usar la mètrica pròpia dels versells de falla, val? Jo crec que és l'heptasíl·lab, si no m'equivoque. I al mateix temps la rima consonant, que apareix en els llibrets de falla. És a dir, el repte el tenim també els escriptors, que normalment no fem aquest tipus de literatura. Fer-la servir, això com a requisit. I després, ja, en el punt de vista, en la mirada, és cert que distintes col·laboracions que he fet, algunes són serioses, com el que vaig fer de Malala, o algunes són de reflexions,
Però en general a mi és que hi ha una part de la literatura que com a valencià també reivindica molt, que és la part lúdica, la part festiva, la nostra tradició burlesca, eròtica, de la nostra anya, una part a la qual els escriptors també poden fer, o qui vulgui ho pot fer. Vull dir, llevar un poc gravetat, els temes, els grans temes són els mateixos. Allò seriós és allò seriós, però les falles són per divertir-nos. En aquest punt he intentat fer més un esforç de passar a l'altre costat, però fer-ho amb una correcció lingüística i amb dignitat i amb una mínima gràcia. Sempre és subtil, vull dir, que la gent culta pugui riure és més difícil, o tan difícil com que la gent fallera pugui posar-se seriosa. Però al final la gent de la falla és seriosa i la gent culta tampoc. És també festiva i festera. I bé, i en aquest sentit he continuat, no? I m'ho passo molt bé. Sense aquestes oportunitats de fer coses lúdiques, divertides, literàries, jo m'ho passo bé. I si jo m'ho passo bé, vull creure que algú que em pugui llegir s'ho passa també bé. Enhorabona a tots, des de la Falla Corea, teniu molta vida per davant, com tenen les falles i com tenim els valencians, si Déu vol.